salvadoriana el que vol és acostar als ciutadans de Barcelona i a tots els visitants de la ciutat un tresor del patrimoni científic de la ciutat que fins ara ha estat pràcticament desconegut. Està en mans públiques en bona part des de l'any 38, però realment fins ara no havíem aconseguit un marc i un context on mostrar-lo. A principis del segle XIX, quan ja estem en la cinquena i sisena generació, perquè el Salvador són sis generacions de naturalistes i d'apotecaris de la ciutat treballant en aquesta col·lecció, a principis del segle XIX, en les primeres guies de la ciutat, ja apareix com a Museu Salvador i es pot visitar aquí, en l'apotecaria del carrer Ample. Tots els col·leccionistes de l'època del Salvador en Europa volien era reproduir o obtindre en un espai tancat del gabinet la major part de la representació de la natura, dels tres regnes de la natura, del regne animal, vegetal i mineral, per a estudiar-lo en el gabinet. És a dir, la base és col·leccionar espècimens. La manera d'estudiar aquesta natura era tant recol·lectar-la en el món exterior, portar-la al gabinet i allí estudiar-la amb una biblioteca magnífica de més de 1.500 volums que reuneix pràcticament tota la història natural dels segles XVII i XVIII, dels principals autors i les principals obres, les tenim en la Biblioteca Salvador. L'herbari continua sent ciència viva. L'herbari continua sent estudiant pels botànics d'avui en dia. Per què això està en un institut botànic? Fonamentalment perquè aquest herbari és necessari encara per als estudis botànics actuals. En un espai concret de l'exposició, en lloc de mostrar originals que se mostren en la resta dels espais, hem reproduït aquest espai, hem muntat una altra vegada això, mitjançant una rèplica magníficament feta, a escala 1:1, per a que la gent tinga la sensació d'immersió en aquest espai de pràctica científica i de creació del coneixement, que era el gabinet de curiositats.